Hola, bon dia. Avui us parlaré d'una altra de les grans novetats de desenvolupament per a WordPress de 2024, que és Playground. I veurem un exemple de com funciona. Això que veieu aquí és una instal·lació nova de WordPress, o sigui, un WordPress acabat d'instal·lar, que està totalment buit, però com veieu té funcionant tot el que acostuma a portar WordPress per defecte. Què té això de novetat o d'innovació tècnica? Que tot aquest WordPress, tant el PHP com la base de dades, tot sencer està interpretant-se corrent dins del meu navegador. Què vol dir això? Que si jo, per exemple, aquí als posts li canvio el títol a aquest post, no? Li posarem hola, per exemple, quan anem a la web aquest post ha canviat, però si recarrego aquesta URL torna a estar la instal·lació neta per defecte. Això per què és? Perquè cada cop que jo accedeixo a aquesta URL està creant una instància nova de WordPress al meu navegador, des de zero cada cop. I això anem a veure un exemple ràpid de com es pot fer servir. Aquesta és una instal·lació normal de WordPress que tinc feta al meu ordinador, que ja vaig fer servir el vídeo anterior per ensenyar alguns exemples, i instal·larem un bloc nou que es diu Playground. Com que no el tinc instal·lat aquí a aquest WordPress, doncs em diu si he hagut descarregar a internet, i això faig. Això instal·larà un plugin amb el bloc aquest nou, i si guardo la pàgina i la veiem aquí al nostre navegador, això el que farà és exactament el que heu vist a la primera pestanya que us he ensenyat. Torna a crear una instància de WordPress buida, completa, des de zero, dintre del navegador. I això per què es pot fer servir? Doncs un dels casos d'ús més fàcils d'imaginar és per la gent, això és una altra pàgina que he creat que es diu Prova el meu tema, i si la veiem aquí carregarà una altra instància de WordPress. Com deia, un dels exemples més fàcils és per la gent que crea temes o plugins per WordPress per poder posar exemples de com funciona el seu tema, com funciona el seu plugin, sense haver de tenir un servidor que es vagi autoesborrant o que hi hagi de donar accés. Aquí, per exemple, podeu veure una instància de WordPress que s'ha creat de nou amb el tema que jo faig servir al meu lloc web personal i també amb un contingut d'exemple que fa servir WordPress per provar temes, que té diferents tipus de continguts per poder provar si un tema, doncs això, si els estils estan funcionant en tots els casos. I això em permet crear aquesta instància, que aquesta instància ara no he posat accés, però es pot accedir també a la part del darrere, podeu crear post, podeu crear contingut i demés, i és una instància que només existeix dintre d'aquest navegador. Quan l'usuari que està fent aquestes proves tanqui la finestra o tanqui la pestanya, directament això desapareixerà i no hem d'anar esborrant el servidor de les coses que faci l'usuari, sinó que cada cop al seu navegador es crea una instància diferent d'aquest WordPress. I en aquesta pàgina podem veure com està creat això, que fa servir el bloc que us he ensenyat abans. L'únic que hi he afegit un blueprint. Què és el blueprint? Blueprint és un arxiu JSON que fa servir Playground per saber quines opcions volem que tingui aquest WordPress que creem de nou. Per aquesta instància de WordPress nosaltres hi podem escollir quina versió de WordPress ha de tenir, quina versió de PHP ha de fer servir, o si volem, com en aquest cas, tingui instal·lat per defecte un tema. Com es fa això? Doncs com veieu hi ha dues parts a aquest blueprint, una que és la que li diu el tema que fa servir i l'altra que li diu el contingut. I els dos està carregat externament. El contingut està fent servir el que es diu el Theme Unit Test Data, que és una col·lecció de posts que ofereix WordPress per provar temes, per gent que desenvolupa temes. O sigui que tot aquest contingut, aquestes pàgines amb nivells i subnivells i diferents idiomes i diferents tipus de contingut i de més, això ho està carregant directament d'un XML que existeix a la web de WordPress, i després el meu tema l'està carregant directament des del repositori de GitHub. O sigui, el meu tema no està dintre del directori públic de temes de WordPress, perquè és un tema que
només vaig fer com a prova i no està molt desenvolupat encara, per provar a fer un tema de blogs, però sí que existeix un repositori de GitHub. Llavors jo li he posat aquí el codi on està el meu repositori de GitHub i directament això està agafant el codi d'allà i creant la instància aquesta de WordPress. Si jo anés a GitHub ara i canviés el codi del meu tema, aquí el pròxim cop que recarregui la pàgina tindria la versió nova o la versió última del codi que hi ha a aquest repositori. Quines altres coses es poden fer servir a banda d'ensenyar temes i plugins que estem desenvolupant i volem vendre? Doncs, per exemple, una de les coses que permet això de crear instàncies temporals de WordPress és per facilitar el desenvolupament. Podem fer desenvolupament al local de WordPress sense haver de fer una instal·lació local de PHP o de MySQL o de tenir instal·lat WordPress en el nostre local, sinó que simplement, per exemple, si feu servir el Visual Studio Code, que és un editor de codi popular, ja existeix una extensió que es diu WordPress Playground, podem instal·lar i podem estar desenvolupant un plugin o un tema de WordPress i veient com és el resultat, veient al navegador com està funcionant, sense haver de fer una instal·lació. I això també ens permet que a partir d'un mateix blueprint poder passar-lo i que molta gent tingui aquesta instància local d'aquesta prova que estem fent sense haver de fer una instal·lació nova cada cop o sense haver de descarregar el codi cada cop. Això també hi ha una cosa molt interessant que permet fer, que és que poder fer una previsualització en viu d'una APR que seria com un codi que nosaltres volem afegir a un repositori. Si tenim qualsevol repositori en un sistema de control de versions, com ara GitHub, cada cop que fem un canvi, nosaltres fem una APR que es diu, que el que fa és absorbir aquest codi nou que s'ha creat dintre del codi principal de la nostra web o el nostre producte. Això el que permet fer és fer una instància de WordPress que funcioni amb el codi de l'APR que hem creat i veure i poder provar com està funcionant aquest codi nou sense haver-ho de posar en producció o haver-ho de fer un deploy a un entorn de staging, sinó que simplement des de l'APR podem generar aquesta instància nova de WordPress dintre del navegador. I això és molt interessant perquè normalment si teniu una organització i amb el mateix projecte hi ha diversos desenvolupadors, ja tindreu un entorn de staging per fer aquestes coses, però això el que permet, per exemple, és passar l'enllaç de l'APR directament a algú extern a l'organització, a un client o una altra empresa amb la que col·laboreu, i pot veure aquesta instància dintre del seu navegador sense que li hagueu de donar accés al vostre entorn de desenvolupament o al vostre entorn de staging. Per tant, és una cosa a nivell de desenvolupament molt avantatjosa. Hi ha una altra opció encara que ells comenten, que és que, com que tot això s'interpreta al navegador, es pot fer servir per crear apps natives tant en iOS com a Android. I això hi ha un exemple, hi ha una persona que ja ha fet una primera aplicació d'iOS que fa servir WordPress a dintre i que es pot descarregar i podeu provar. De totes maneres, ells ja avisen que això està en uns passos molt inicials, es considera encara molt experimental, per tant, no penseu que això voldrà dir que es poden crear apps directament amb WordPress, almenys no apps que hagin de tenir un rendiment una mica com per estar al mercat i ser apps que s'hagin a comprar. Però de totes maneres, tota la resta que us he comentat, la part de fer servir a VS Code, la part de fer servir per les PRs, la part de fer servir per mostrar temes i plugins, tot això ja funciona, ja es pot fer servir accedint a la URL que t'he ensenyat i teniu tota la documentació per crear el vostre blueprint i poder ficar una instància d'aquestes al vostre web o posar el blueprint en una URL pública i compartir la URL perquè es carregui des del playground de WordPress. I hi ha encara una cosa més sobre això, que és que el codi que es fa servir per fer funcionar Playground també té un repositori públic que es pot copiar, o sigui que podeu crear la vostra pròpia versió de Playground al vostre servidor amb el vostre domini. Això suposo que és interessant sobretot
per gent que vulgui poder fer servir totes aquestes coses amb URLs que estaran dins del seu domini, tindran més control i que no seran públiques. Suposo que també és un avantatge per quan esteu venent assets com ara plugins o temes, que això farà que els podeu tenir al vostre servidor de manera més controlada, més privada, perquè no tothom hi pugui accedir. Però això té un avantatge, doncs que mira, si us fa por, per exemple, que si munteu un sistema basat en això, en el futur WordPress comenci a cobrar per fer servir el seu servei, o si creieu que vosaltres podeu fer una arquitectura que sigui més eficient que la que fa servir WordPress, doncs, com és de codi obert, qualsevol pot crear la seva versió de Playground amb el codi del Playground que ara mateix funciona a WordPress. Doncs, com veieu, això porta moltes novetats i moltes possibilitats per temes de desenvolupament. Jo crec que, sobretot, més enllà de poder mostrar temes i plugins, que és una cosa molt interessant, jo crec que el que aporta a nivell de desenvolupament del dia a dia està molt bé també, això de poder desenvolupar sense haver d'instal·lar local, des d'una extensió dintre de l'aplicació de codi o poder crear instàncies de les PRs. Jo crec que això té moltes possibilitats i que serà una cosa que haurem de començar a anar provant. I això és tot per avui, això és el que us volia explicar. Com veieu, això del Playground, doncs encara podeu anar a la web i trastejar una mica i començar a provar amb els blueprints, però encara no hi ha exemples molt grans de projectes que s'hagin fet basats en això, però jo crec que pinta molt bé i té moltes possibilitats i, a més, com és de moment tot gratis per fer servir, doncs us encoratjo a que comenceu a fer proves. I ja està, això és el que us volia explicar aquest vídeo. Jo continuaré fent altres vídeos explicant altres coses de WordPress, sobretot de desenvolupament per WordPress. Per tant, si teniu cap dubte o hi ha qualsevol tema que vulgueu que tractem, ho podeu comentar i veurem si ho podem tractar en un futur vídeo. I ja està, això és tot per avui, que vagi molt bé, fins la propera.